Són imatges de la jornada en què va ser trobat i desenterrat el cadàver de Gisela Bonestein al xalet de Canyamel on residia. La seva filla havia denunciat la seva desaparició davant la Guàrdia Civil l'agost del 2012, estranyada per no tenir notícies seves. Els investigadors van interrogar en diverses ocasions la parella de la víctima, fins que dos mesos després va explicar que havia trobat la dona morta en tornar d'un viatge a Singapur i que la va enterrar al jardí de casa seva perquè no l'acusassin a ell d'homicidi. De fet, va ser ell mateix qui va ajudar els agents a localitzar el lloc on hi havia el cos. La fiscalia el considera l'autor d'un crim que es va cometre amb molta violència. A l'escrit d'acusació, relata com va pegar cops al cap a la dona en repetides ocasions, mentre aquesta era al llit. Ho va fer amb un objecte pesat fins al punt que li va rompre la cara i el crani. Després la va embolicar amb llençols i bosses de plàstic i la va enterrar. Demà l'acusat, que ara té 64 anys, sortirà de presó per explicar al jurat la seva versió dels fets. Uns fets pels quals la fiscalia demana que se li apliqui una pena de 20 anys de presó. També reclama que pagui una indemnització de 200.000 euros a la filla de la víctima.